Hernaiz patrocina este informativo. Èxit total de les campanades infantils que ha organitzat l'Ajuntament de Gandia per acomiadar l'any. El perill del raïm en Cap d'Any per als menors de 5 anys. A punt d'acabar l'any és moment de balanços i previsions. Encetem el 2023 amb una important cita, la de les urnes en les municipals de maig. Un moment que està enfocat pels partits polítics com una autèntica revàlida, que és necessari superar per a comptar amb el suport de la ciutadania en forma de vots. El portaveu del PSPB-PSOE a l'Ajuntament de Gandia, Vicent Mascarell, ha reconegut que el 2023 estarà marcat per este esdeveniment electoral, però que els socialistes formen part del govern local i estaran realitzant treball de gestió fins a última hora. És un any que vindrà condicionat per a les eleccions del mes de maig, no? Però més enllà de que les eleccions sempre és una prova de foc d'allò que has fet i que la ciutadania pues, t'evalua com no podia ser d'altra forma, nosaltres sí que tenim el compromís, com diu l'alcalde, de que tenim que continuar treballant. La nostra tasca no estem de campanya, estem gestionant i devem de gestionar fins a l'últim moment. En aquests moments de certa complexitat social, política, econòmica, devem de ser capaços de donar certeses a la ciutadania, de treballar dia al dia. Per a nosaltres la campanya electoral està molt lluny. Entre els propòsits per a l'any que comença, el Partit Popular de Gandia ha assenyalat que este 2023 suposa un repte majúscul. El portaveu del grup municipal popular, Víctor Soler, ha destacat que este any electoral és una bona oportunitat per al PP, que presenta un projecte centrat, reformista i liberal, que pot acabar, diu, amb els problemes de la ciutat. El reto para el Partido Popular es enorme. Somos la única alternativa a un gobierno que ya lleva muchos años en el poder, que ya tiene unos vicios muy consistentes y que no está dando respuesta a los problemas que tiene la Gandía Real. Y por tanto, los próximos meses son de muchísimo trabajo con la candidatura del Partido Popular para armar ese gran proyecto que pretende ser un proyecto transversal, un proyecto que reúna a todos los vecinos de Gandía, a todos los barrios para que se vuelvan a sentir barrios de primera y sobre todo a todos aquellos que creemos que una Gandía mejor es posible. Per la seva part, el portaveu de Compromís Més Gandia Unida, Josep Alandete, assegura que este 2023 servirà per a assentar les bases per a crear noves oportunitats per a la ciutat. Tindrem ja, a començament d'any, les primeres llicències en Sant Joió. S'acabarà aquesta subestació elèctrica tan important per a Gandia i per a tota la comarca. El pla edificant amb l'Institut Ausias Marc, que ara ja no para, estarà ja pràcticament totes les obres en marxa i algunes ja acabades. El Grau i la platja tindrà una important injecció, com ja l'ha tinguda en aquesta legislatura, en este any, amb l'avinguda del Grau, en l'entorn de Sant Nicolau, en la primera línia de la platja, però també ara amb les intervencions que es faran en la part del port i el carrer Juan de la Cierva. Els pressupostos participatius de Gandia de 2022 ja tenen propostes guanyadores. El regidor de Participació Ciutadana, Nahuel González, ha donat compte este matí de les xifres i de les iniciatives que han liderat les votacions després de tancar-se esta convocatòria. Propostes per a tots els barris on s'ha imposat la de Mareix de Rafal Caït amb 780 vots per a millorar el centre social. Per darrere han quedat, amb un resultat molt ajustat, la proposta presentada per l'Associació de Veïns de Corea per a un circuit complet de calistènia amb 553 vots i amb 549 la creació d'un espai de concerts al Grau, que també era una petició de la Junta de Districte. El primer col·legi que veurà feta realitat la seva proposta és el Martorell, amb millores en l'accés. Li segueix la sol·licitud del Consell de la Infància amb 511 vots per a la creació d'un espai de jocs per als xiquets en el centre cívic Roís de Corella i després s'ha imposat la proposta de Benipescar amb la reforma del centre social i la creació d'un lloc de petanca al costat de l'alqueria Martorell. Estes són les 6 propostes que s'executaran amb total seguretat, ja que el pressupost és de 300.000 euros i cadascun no pot sobrepassar els 50.000. No obstant això, el regidor ha apuntat que es podrà ampliar la dotació per arribar a més propostes amb alguna partida econòmica del romanent de tesoreria. Nahuel González també ha fet balanç de la participació de la ciutadania i s'ha mostrat satisfet amb les xifres. En esta votació han participat 3.383 persones. Al final són els barris, són la societat, la ciutat de Gandia, centres educatius, els que acaben d'alguna forma lluitant per millorar la seva societat,
que és el principi bàsic de la participació. Així que, bueno, això són els resultats. Ara toca veure quantes van entrar definitivament, com us he dit abans. Hem d'intentar que entren més de 6, si pot ser, i també, efectivament, començar el procés de licitació i d'adjudicació de les obres d'aquests processos participatius. Rotova ha entrat en el pla edificant de la Generalitat Valenciana i ho fa amb una inversió superior a 1,2 milions d'euros. La Conselleria d'Educació ja ha adjudicat la millora del col·legi, que serà possible gràcies a un projecte que incluirà la millora d'esta infraestructura educativa. El ple municipal ja ha assumit les competències per a impulsar la reforma del Col·legi Rural Agrupat Alfauir-Rotova. Les actuacions contemplen la reforma del menjador i la cuina, així com l'adequació de sales polivalents, la biblioteca i el gimnàs. A més, està prevista la reforma dels espais exteriors com els patis destinats a les activitats d'oci i esportives. Des del govern local han destacat que gràcies a aquesta inversió, Rotova tindrà per fi un col·legi del segle XXI. L'alcalde Jordi Puig ha criticat que aquest projecte estava paralitzat des de la legislatura passada i ha sigut ara el govern local qui ha hagut d'accelerar tots els tràmits per a impulsar aquesta renovació urgent del col·legi. L'alcalde nacionalista ha destacat que es tracta d'una actuació i d'un disseny il·lusionant i en el que ha participat la comunitat educativa. Un projecte que il·lusione, un projecte que siga per als xiquets i xiquetes del municipi. Hem fet un projecte que també, he de dir-ho, ha estat dissenyat fonamentalment pel centre. Nosaltres som mers ferramentes que hem comunicat administració i centre. Jo ahir sí que m'agradaria destacar el paper de l'equip directiu de l'Eulari de Rotova, que han treballat moltíssim fent propostes. Èxit total de les campanades infantils que ha organitzat l'Ajuntament de Gandia per acomiadar l'any. Serà demà, 31 de desembre, a les 12 del migdia i al so de les campanes de l'insigne col·legiata de Gandia, quan els més xicotets gaudisquen de la seva particular festa de la nit de Cap d'Any. De moment, quasi un miler de xiquets inscrits per a una activitat que és una iniciativa que sorgeix a proposta del Consell de la Infància de Gandia. Les inscripcions avui ja aconseguien 920 persones i del consistori han previst la presència de fins a 1.100 xiquets i xiquetes. La regidora delegada de la infància, Liduvina Gil, s'ha mostrat molt contenta amb la resposta dels xiquets i les famílies que han decidit participar en este acte on ja està tot preparat per a la gran festa i perquè ningú es quede sense cotilló. A més, aprofitant la proximitat del temple de la col·legiata, seran les campanes de la seu les que anticipen este Cap d'Any als més xicotets. Després de l'èxit d'esta primera edició, Liduvina Gil confia que aquestes campanades infantils continuen en els pròxims anys. Els menors de 5 anys no han de menjar raïm en Cap d'Any. És la recomanació que fan els otorrinolaringòlegs pel risc d'atragantament o asfíxia, pel tamany dels graners de raïm, la seva pell és verosa i el suc del seu interior. Aquestes característiques poden propiciar que es traguen sense mastegar i generar un taponament de les vies aèries impedint al xiquet respirar. Des de la Societat Espanyola d'Otorrinolaringologia es fa aquesta advertència i es donen alternatives per a aquests menors de 5 anys per a seguir les campanades. Entre aquestes alternatives, lacacitos però ben matxacats, com també ho haurien d'estar els fruits secs i el millor, per exemple, un plàtan a trossets xicotets. En el seu tradicional discurs de Nadal que ofereix cada any a Telesafor, el president de la Generalitat, Ximo Puig, ha indicat que afronta 2023 amb confiança i ambició de progrés. Gràcies, afirma, a un escenari d'estabilitat que reforça la protecció social i potencia l'impuls econòmic. El president considera prioritària la lluita contra la inflació i destaca el rècord històric d'ocupació en 2022, amb més de 2 milions de persones ocupades, així com la creació de 430.000 llocs de treball en 7 anys, entre altres assumptes. Avui, el Consell ha aprovat un nou paquet de mesures per a l'any 23 que reforcen les accions empreses també pel govern d'Espanya. A la Comunitat Valenciana, les famílies estalviaran un 10% de totes les taxes. No es cobrarà el cànon de sanejament de l'aigua fins al juliol i el transport públic serà gratuït per als joves fins a agost amb un descompte del 50% per a la resta d'usuaris, allò que significa un abaratament del 80% des de fa un any.
encara que el que menys importa en aquest tipus d'assumptes és els guanyadors, indicar-los que els atletes Marc Reina i Pili Vázquez resultaven els vencedors de la Sant Silvestre de Gandia, que se celebrava ahir dijous a Mixida i Meta en la plaça Major. La mítica i tradicional prova amb disfresses pel centre de Gandia tornava de nou a desenvolupar-se després de 2 anys sense poder fer-ho per culpa de la pandèmia sanitària. Es recorrien apenes 3 quilòmetres, en els quals es buscava fomentar la participació no sols dels corredors habituals, sinó que pretenia aglutinar cada vegada a més famílies i grups d'amics. La carrera tenia un caràcter solidari, ja que 1 euro de cada inscripció es destinava a la campanya de Nadal i Reis del grup Radio Gandia. A més, també recollia el quilo solidari per al menjador social. Hernaiz ha patrocinat este informatiu.